Yo la estoy leyendo. Pero verde clarita no la puedo. Se puede convertir en otra cosa. En un murciélago. Las chicas de El concepte contrari d'una bombolla de sabó és un desert, però el concepte contrari d'un desert és una fitxa del lloc dur. Els contraris no sempre són commutatius. Tanmateix, les coses contràries també poden tenir aspectes en comú. En què s'assembla una bombolla de sabó a un desert? En el vent que fa. I en què s'assembla un desert a una fitxa del joc dur? A 9,81 metres partits per segon al quadrat. Pateixen la mateixa acceleració al denominador comú d'una bombolla de sabó, d'un desert i d'una fitxa del joc és el temps que va passant. Així és que el temps d'un dau piramidal sol és la suma de totes les partides que es van jugar i que no es van jugar, elevat a les que es podrien haver jugat i dividit per les circumstàncies adverses. És un temps complicat. Més fàcil és el temps del desert. Se'l mengen l'espart, l'aligot, la taràntula, les xemeneies de fades i els capitans de l'exèrcit. Tot i això, mai no s'acaba. A l'altra banda del mirall del desert hi ha un mar. I ara, del temps d'una bombolla de sabó, cal dir que és fet d'un material que es diu intent. Tot i semblar un temps buit, és farcit d'un munt de coses. L'aire d'una paraula no dita. Algorismes d'expectativa al cub, la por que experimenten els cavalls, la manca de sentiment del ridícul o cada por de la pèrdua i de l'amor, la llum descomposta amb tots els colors bàsics, tots els subjectes esfèrics, inclosa la lluna amb tots els seus desers propis. Conté també el començament i la fi de totes les converses, exclou tots els subjectes amb escaires i comprèn el retorn a l'origen de la seva existència. Implica, per tant, el no-temps. I llavors, és com un infant feliç. Surt en un instant aïllat del seu destí. O sigui, deixar de ser un infant i deixar de ser feliç. I començar el joc de les preguntes i de les respostes. Nen, li dic, no podràs fer res amb el vent. No podràs fer res amb el temps. No podràs lluitar contra el mar ni els deserts. Però sí que podràs bufar el teu dau piramidal. Sí que podràs calcular l'altitud. I sí que podràs mantenir un somriure impassible. Quan finalment la bombolla de la vida faci cling. La pollera ha lliscat tota dins la massa del pastís i ha desaparegut. Puc dir estiu o les granotes han començat a foradar la nit amb el seu raucar livinidós. La poesia serveix per poder existir. No tornar-te boig. Fins que l'existència fa servir la poesia. Llavors, estàs sol. La poesia hauria de ser un connector, un guió entre dos mons.
el del cel, i el del que es troba al marge del cel, que és força més gran. Avui hem recitat poesia a l'inframón. Potser algun intern ha pensat en la poesia com en una mena de cartílag que unia els ossos de la seva ànima, o tal volta els barrots. Espero que algun dels joves o dels més vells hagi pensat en escriure una carta a la seva mare. Com que sóc jo ara Esquigal qui ens ho ha proposat, em sembla poc probable. Espero que ningú no vingui a buscar-me per demanar-me ajuda, quan ambdós serem deslliurats. La poesia no em fa omnipotent, tampoc no em fa invisible, ni intocable. Tot i que de vegades penso que potser sí que m'hi fa. El científic alemany dient que l'amor és feina, dedicació, l'esforç constant per entendre el punt de vista de l'altre, els seus cels, els seus pous. Paciència. Cal esperar perquè hi ha coses que no entenem fins que no passen anys. Factures pro forma, promeses i futur que gesticules com si fossis sord. Perquè ets sord. I els altres troben estereotipats, exagerats i inoportuns els teus gestos. El riure no s'encomana en l'espectacle de clown fet en llengua de signes, però els sords poden parlar amb les mans des d'una llotja a l'altra del teatre. Si l'amor és una feina i tanmateix tal volta, no cal que sigui amor. Potser només és sexe poètic. Veure quelcom de vell en rostres. Hi ha malentesos, amb final feliç, que fan que l'amor no tingui res a veure amb la feina i la dedicació. Que fins i tot fan que la feina i la dedicació passin a ser de llanternes obertes per error dins la maleta a làmpades que encenen tota la platea. I ara que t'has fet bé, has començat a entendre què significa amor. És el fet que una cosa encaixa en l'altra. La boca de l'infant en el mugró, una peça del puzzle que uneix l'altra, una conversa que aclareix un dubte, un paper doblegat que calça la pota d'una taula. Uns versos en un paisatge buit de sons. Un gotim que, premut, fa mos. Una rima d'ampolles al temps que, premut, fa vi. La copa i els seus llavis, l'embriaguesa i la fraternitat, el desig i el forat d'allò que et manca. Que el fet de viure i l'acte de llegir són la mateixa cosa. Llegeixes les senyals de trànsit, les fletxes fins la dàrsena del port, la ziga-zaga de les
estranya cavalcadura. Els dibuixos del trill en batre. Una trança que rodola. Llegir. El rostre d'Anso, l'orgull, la indiferència, la sorpresa, sentiments amagats, alguns desconeguts per tu. Llegir muntanyes, oceans, paisatges, la història de les pedres, de les places, dels mercats. Llegir i clicar vincles de tot allò que el cel vol mostrar-te en la seva enigmàtica taranyina. Llegir entre línies, receptes, efectes secundaris. Llegir, llegir i llegir, fins que tanquis els ulls, en les llengües que t'han estat permeses. Fes-te un seguit de mots, un vers del cavall reposat que llisqui sense meandres. El darrer text sagrat, on podràs, finalment, afirmar que no has llegit tot. O potser sí. El pare em deia: quan estiguis trist, és bona cosa abraçar-se a un arbre, connectar amb les seves arrels, eixos, camins cap a l'inframón, amb les seves branques, braços que parlen amb el cel. Sembla que cada espècie d'arbre té el talent de donar-te una energia específica, que hi ha un arbre per cada estat d'ànim. Avui camino pel petit bosc de llindar de la meva ciutat i miro els ulls de les alzines i dels pins i trio un tronc ferm, aspre, confiat, i l'abraço. Recolzo la meva esquena en el seu rostre. M'admira la seva força erecta, el seu posat impertorbable. Però, pare meu, l'arbre no em torna l'abraçada. És que potser l'amor és això? Abraçar la vida i la distància entre allò que es dona i allò que es rep? Es pot viatjar a qualsevol lloc d'un cor si ens deslliurem del requeriment? Tot havia sortit malament. Tots els teus esforços havien estat mal dirigits. Havies perdut tot allò que estimaves. I era així com havia passat sempre a la teva família.
El teu destí et manava cap a un text amb només salts de línia, amb astrolabis soterrats per les fades. L'aire era tan moll que, en tocar els arbres, regalimava per les fulles i degotava contra el terra. I era un soroll de pluja diferent a tots els sons de pluja que havia sentit abans. El ritme amb què tocava, cadenciós, sincopat, quasi una parla. Venia d'una altra matemàtica, el mesurament d'un univers estrany i coexistent que hauria la perspectiva d'una idea. La imatge d'uns camins en el temps, on el judici de la teva pena no esdevenia competència teva, on el miracle era molt més pròxim i molt més evident que el còmput mesurat de qualsevol tragèdia. I vas continuar vivint. I ho explicaràs.